Ràdio Maricel, cada dia al matí amb nosaltres. I en diu encara més en una entrevista a l'agència EFE. Diu Samantha Villar això: tenir fills és perdre qualitat de vida, que no se sent tan feliç com se sentia abans de tenir-los, ha tingut bessonada a partir d'una ova donació, i que cal arraconar o abandonar aquesta idea que la maternitat és el darrer graó en la piràmide de felicitat d'una dona. Tot això s'ha anat fent viral i també els diaris han fet referència a la contesta d'una mare a Facebook a aquestes declaracions de Samantha Villar. I l'escrit de la mare tampoc té massa pèrdua. I diu, entre altres coses, aquesta mare: no puc estar menys d'acord en tot allò que diu Samantha Villar en aquest article entrevista. No he llegit el seu llibre, ni ho llegiré, però el que es desgrana d'ell és, quan menys, preocupant. No entenc la seva escala de valors prioritats. No entenc que una dona de 41 anys pugui pensar així. No ho arribo a comprendre. Perdre qualitat de vida? Què et passa, Samantha? Que dorms menys? Que surts menys? Que no viatges? Que no vas a restaurants de moda? Que no tens temps per la sessió de beauty setmanal? Ja ho sé. Ho sabem totes les mares d'Espanya i del món, no milionàries. I saps què? Que tampoc no passa res. Que no em fa infeliç o menys feliç no poder anar a veure totes les estrenes de cinema o no anar cada cap de setmana a la muntanya com feia abans de convertir-me en mare. Em fa molt més feliç veure com el meu fill aprèn a clocar un ull o com s'emociona quan arribem a casa. Digue'm simple o conformada. Serà un tòpic, però a mi em fa més feliç una tarda de parc d'atraccions amb el meu fill que una nit de copes amb els amics. Que m'agradaria tenir més temps per mi i més temps per al meu home? Doncs sí, però per descomptat no a costa d'estar menys temps amb el meu fill. Però l'Euromillones no toca i no passa res. La vida, malgrat tot, malgrat portar mesos sense fer-me una manicura, és meravellosa. També hi ha hagut posicionaments a favor d'aquesta tesi de Samantha Villar, de si hi ha d'alguna manera una idealització de la maternitat com l'estat de la màxima felicitat. Diguem maternitat i podem dir paternitat, posem els pares aquí a tots dos en general. Ho diu una periodista que, com els dèiem, va ser especialment coneguda per al seu programa de televisió i després encara més coneguda per això, per relatar el seu propi embaràs durant 9 mesos al costat de la seva parella. Roman, bon dia i bona hora. Hola, bon dia. Des del Centre de Reeducació de Vito, al carrer Pau Barrabets, número 16, tenir fills és perdre qualitat de vida? Es veu que per aquesta senyora sí. No? És una qüestió molt subjectiva. Què podem entendre per qualitat de vida? Clar, això que ho expliqui ella, efectivament. L'altra senyora diu, jo he guanyat en qualitat de vida, no? Soc més feliç, no? He canviat unes coses per unes altres i em sembla fantàstic i no tiraria enrere. Bueno, no sé si ha fet 21 dies, clar, ja no pot fer 21 dies. No, ha fet 9 mesos. Ha fet els 9 mesos del... Però després no torna a lo anterior, no? En els 21 dies compartia vivències, però després tornava a la seva vida. Això, clar, no és cap conte, ni és una feina, ni és un article periodístic, no està clar que no, és una altra cosa. Potser, clar, té 41 anys, a bones hores. Bueno, tampoc és, diríem, la cosa ni més habitual ni quasi, diria, entre cometes, la més natural. És a dir, és evident que per aquesta senyora la maternitat ha vingut en un moment després de moltes altres coses, cosa que és, diríem, forma part del nou lloc de la dona en lo social, i aleluia, no ho dic críticament, que justament permet triar, fer les opcions que una vulgui, des de postergar els sistemes també, les assistències tecnològiques i científiques permeten també que això pugui ser. El que passa és que, clar, efectivament, no és si volia escoltar violins i sentir, diríem, la plenitud i enlairar-se fent levitant, doncs segurament no. Hi ha una imatge idealitzada de la maternitat?
es tendeix a idealitzar, sí, de la maternitat, de vegades també de la infància, no? com una espècie de paradís perdut. Ho has dit en més d'una ocasió. Sí. A veure, les idealitzacions són enganyoses, per definició. Diríem, justament, figura que una decisió, una determinació de tant de pes en la vida d'una persona no es pot fonamentar en una pura idealització. No ha de... Ara, que aquesta persona... Clar, què passa? Són mediàtics. No? Si això ho diu la peixatera, si això ho diu la veïna, ningú... I és cert que hi ha un discurs tendent a com si fos a menystenir els sacrificis o els esforços o diguem, els costos que té. És a dir, les mares no ignoren els costos que té. No? Una mare pot dir, estic farta, porto 3 nits que no dormo, però no vol dir que no vulgui ser mare. O el fet de saber-ho no vol dir tampoc que tingués idealitzada la maternitat. Clar, però ja ho sabies. Sí, clar que ho sabia, però quan portes 3 nits sense dormir, ho sàpigues o no, vull dir, t'afecta. Ens han vingut moltes reflexions al cap a partir de més d'una paraula i de dues que havies comentat sobre això. Entre la necessitat de reposar una mica, que una parella reposi una mica, la decisió de tenir un fill o no tenir-lo. Això, per un costat, perquè després, diguem-ne, d'aquesta decisió primera, en sortirà bona part del fonament per poder mantenir-se ferm quan vinguin tots aquests sacrificis posteriors, no? I en bona part aquella frase que molts diuen no, si és que tenir un fill no és allò tan fàcil com més d'un es pensa. Efectivament, no, i que, a veure, hi ha mares que, per exemple, que et diuen, mira, jo és que ho aguanto tot molt bé, però lo de no dormir, és que mai, jo si no dormo no sóc ningú. Clar, pues costa i afecta i trasbalsa. O sigui, inclús me'n recordo una vegada que deies un cas d'una persona que explicava que amb la seva maternitat no li havia canviat res. Sí, però com pot ser? No? Si, justament el que és més aviat al revés, no? Que tot, el que queda clar és que tot s'altera, tot s'altera, es modifica, però fixa't si no té que veure també amb els models, no? Ara, justament, els models de mare... Per això t'ho exposava, per si també he canviat el sentit de la maternitat en una societat en què es mou per uns altres paràmetres. I no sabem si un home hagués dit aquesta frase que li haguessin dit. Si un pare hagués dit tenir fills és perdre qualitat de vida. Si seria tan aplicable aquesta frase o no, o si tindria un sentit diferent del que té quan ho diu una dona que ha tingut bessonada i així ho manifesta. És curiós, no? Sí, tens raó, no sé si tindria el mateix impacte efecte, o tindríem més assumit que amb un pare això no li toca tant. Efectivament. No? O si això també és una imatge tòpica. Bueno, ho és. Però té l'altre també, no? És a dir, que una mare dient això és com alta traïció. O sigui, és com, no sé, és com rondinar d'una cosa molt propi de la dona i com algo sacralitzat, no? Que és aquest instint maternal que ordena i organitza la vida d'una dona. Mentira, no, ni de totes les dones, ni és un instint, és un desig, és algo, justament, que també ve dels models que ha tingut aquesta senyora, ara dona, que va ser adolescent i va ser filla de sa mare, i va tenir també models femenins, germans, etc., que la porten a construir aquest desig de ser mare. D'acord. Per tant, aquesta frase la podem agafar com una frase que il·lustra que aquesta concepció, que veritablement també diu Samantha Villar, de que per les dones o per la gran majoria de les dones la maternitat és la fe de vida, això no és així tampoc. Ni ho hem de prendre d'aquesta manera. A veure, ho és, o sigui, et dic, jo poques vegades m'he trobat amb mares que hagin dit jo és que si tornés enrere no seria mare. Al revés, inclús més passa el temps, o sigui, té com un sentit dona un sentit a la vida, és molt pregnant de sentits la maternitat,
normalment, entre el fill i la parella, no hi ha dubte, és el fill. Per exemple, a veure, hi ha molts exemples en la literatura, inclús en el cinema, no? de quan abans hi havia aquelles situacions que ara, bueno, gràcies a la ciència, que de vegades ens queixem d'algunes coses però que té moltes avantatges, passa molt menys, que és quan un embaràs de risc o un part de risc s'havia de triar entre salvar la vida de la mare o de la criatura. I normalment la mare deia la criatura i la parella deia la mare. Ja en farem una altra. O mira, sí, jo no et vull parlar tu. Ja hi haurà una altra oportunitat, o el que sí. És a dir, que la significació és diferent. Ara, no és un estàndard, no ve en el còdex genètic. No, és una construcció en la vida d'una persona. Hi ha molts tòpics, clar que sempre, o sigui, hi ha hagut tòpics i topicassos que efectivament cal posar i cada vegada més, i ara jo diríem que quasi que ja no queden de tòpics. A veure si t'ho puc plantejar des d'aquell punt de vista de aquesta frase és perfectament respectable, aquesta expressió pública de dir tenir fills és perdre qualitat de vida, aquesta imatge de la maternitat com un estat idíl·lic és perfectament respectable, però costa d'entendre que una mare avantposi aquesta visió més, no sé si dir, més negativa o més... i no la visió positiva de la maternitat en una conversa, en una entrevista? A veure, tornem a la qüestió aquesta de lo públic i lo privat. Si aquesta conversa la té amb la seva amiga o amb un grup de no sé què... Segurament l'amiga l'entendrà en el context de tot plegat, no? Home, besonada, amb 41 anys, diu, caram, què vols dir? Que la teva vida... No, estaràs donada de la volta. O sigui, ja quedes segurament atropellat per les circumstàncies de la vida. És molt difícil i complexa. I són els moments més complexes aquests. Una altra manera li diria, clar, és que ara és un moment de molta entrega, molt absorbent, qualitat de vida. Bueno, si vols, pot dir que s'ha quedat sense vida, també. Pots dir, vés a fer els 21 dies ara de no sé què, no faràs res. No hi ha vida. Vés a escriure articles, tampoc escriuràs res, perquè ni tindràs esma, ni hores, ni... Aleshores, clar, és una revolució en la vida d'aquesta senyora i en general, però en particular bessonada d'aquesta edat, pues segur. Ara, què li diria una altra manera? Diu, però després ja veuràs quan comenci a anar a la llar d'infants o ja quan ja respires una mica més, ja quan van... I és així. Ara, què passa? Que les coses agafen aquesta exhibició pública i ara avui en dia, no, el que dius, això es retuiteja, no? O sigui, fa ressò. Sí. Però m'ha agradat una cosa i molt, i trobo que és un exercici interessant i crec que, i ara et farà la pilota, et fa un bon periodista. Quan agafes una afirmació i dius, posem-ho com interrogant. Home, dona molt més joc l'interrogant. Perquè és que ara estem en una qüestió això, no? Ser mare, no sé què, pam, frases fórmula, frases eslògan, que sembla que ho expliquen tot i més confonen que... No, vendran molt, però no... Encara t'ho pregunto d'una altra manera i no hi haurà segurament resposta, No és una mala mare la que afirma en veu alta que tenir fills és perdre qualitat de vida. Mira, aquesta és una mare que, com totes les mares, en aquests moments difícilment parlaran d'una altra cosa que no sigui de la seva maternitat, del seu fill, del que passa, del que no passa, de les nits, és d'això. De Trump en parlarà poc, i de lo que està passant a la Índia, bastant poquet, perquè està absolutament atravessat per la seva experiència maternal, inclús sobre les reflexions. Jo em pensava que era, o jo veia que no, la meva mare no sé què, em diu l'àvia que... Tot això, i tot volta sobre la maternitat i la paternitat. I com ens has dit en més d'una ocasió, una parella pot pensar 50.000 coses i pot preveure 50.000 coses del que succeirà quan tingui la criatura, que quan la tingui n'hi haurà 100.000 o 150.000 que no han plantejat. Efectivament.
que sempre, o sigui, la realitat supera qualsevol previsió. Totes les previsions. És així. I diríem, i és part de l'aventura de la vida, no? Justament de lo sorprenent que és. I que una mare es queixi, que una mare rondini, pues sí, clar que sí, com no. Està la qüestió del pare, que també, o sigui, cal veure com recolza o quin recolzament té del pare, que apareix molt poc en totes aquestes qüestions. Sempre apareix molt poc. Sí. Seria interessant veure què diu el senyor i quin paper té en tot això. Diríem, en les parelles actuals, en el canvi de models, hi ha molts pares que solen estar molt més actius, més implicats, més actius, el qual no vol dir que anul·li les diferències mare-pare o home-dona, no les anul·la, però... L'únic que dius és que de totes les nits de la setmana, una nit s'aixeca la mare, una nit s'aixeca el pare, una nit s'aixeca... I ens repartim, diguem-ne, aquesta... Per exemple, no? Per posar un dels molts exemples, no? Sí. O tu que t'has de llevar més aviat, o sigui, doncs jo faig es complementen, es recolzen, que efectivament, si això ho ha de portar una mare sola, clar, o sigui, se li multiplica tot. Per alguna la parella, diríem, és entre cometes l'espai natural on venen els fills, no és per tenir-los sols, malgrat que diríem, antropològicament els rols hagin estat molt repartits, no? I aquesta parella, si un fa fills i l'altre fa, no sé, caça animalets o recol·lecta. De tot això, de tota manera, hi hauria molt a parlar, però sí que diríem, no és algo individual, sinó que entenem que la criança d'un fill és algo que excedeix lo dual, i és important que així sigui. Estàs més en la línia de la mare que li contesta dient que això de la qualitat de vida doncs depèn de cadascú i que jo puc haver perdut hores de son, etc, però és difícilment explicable el que visc ara des del punt de vista de la felicitat d'estar amb el meu fill, encara que perdi hores de son i encara que no pugui fer totes aquelles activitats que feia. A veure, és més raonable un plantejament així? Aquesta senyora té una coherència entre el que fa i el que li ve a dir, entenc jo, és que la qualitat de vida no la perds ni la guanyes, o sigui, l'has de modificar. O sigui, el que et marcarà la qualitat no és el que havia abans, sinó seran altres coses. Ella diu, ara per mi és qualitat de vida veure el meu fill lo content que està quan arriba a casa, o quan aprèn a trucar l'ull, que també és molt maco això, que és sempre una cosa ben tonta, però és una adquisició que triga a venir, o de picar l'ullet. Sí, picar l'ullet costa. És que sempre costa. Els nens ho volen, els nens ho volen i practiquen, i aleshores tanquen els dos, o no els hi surt. I pels grans també costa, perquè molt sovint saps picar un dels ulls, però l'altre no. Ja també hi ha gent amb més habilitat, en això. Sí, i hi ha qui practica més que d'altres. Cert, això és com això de xiular o quelcom semblant. Aquí, mira, xiular, una altra. Són d'aquestes adquisicions que agrada veure i agrada compartir. Sí, perquè a part veus l'alegria que té l'infant de la seva adquisició. Es queden molt contents de formar part de ja ser els que saben picar l'ullet o els que saben xiular. Per tant, xiular. entens que la resposta d'aquesta mare, Samantha Villar, és una resposta més d'acord o més coherent? A veure, jo crec que totes ho són. El que passa és que la manera de dir-ho deixa un missatge equívoc. Clar, perquè a veure, és la interpretació que fa ella. Jo crec que si la volem entendre, mira, és que hi ha una cosa que a mi en la meva professió m'ajuda molt, que no és només el que ha dit, sinó més aviat què volia dir, no? També. Perquè a vegades ens quedem en la formulació, en l'enunciació, no? O en l'enunciat, i ens perdem
la qüestió de l'anunciació, no? Què està intentant anunciar? I crec que el que està dient és que l'ha canviat molt la vida, que clar, que coses que ella tenia i que valorava molt, home, s'ha tirat 40 anys amb això, o porta, diríem, si otorguem que als 18-20 anys ja ets adult, doncs porta 20 anys de vida d'adult fent altres coses, que efectivament no passa per ocupar-se de bessonada. I que tenir una criatura no és tan fàcil com sembla? I és que potser, fixa't, segurament aquesta senyora sempre ha tingut això com una cosa a la que no ha volgut renunciar, és a dir, que perdre's, no? Ho va portar al límit, o bastant al límit, però que no s'ho va voler perdre. I clar, i quan accedeix diu, ostres, no relueix tant, no? L'or, o sigui... D'acord, com algú que li contesta, home, ja saps què és això, o ja podries imaginar què era això, o arribes massa tard per adonar-te de quelcom que vaja, que per l'experiència de moltes mares ja se sap que és així. Sí, en aquell sentit de dir, no queixis que no dorms, perquè en trobaràs, vaja, de 100.000 mares en trobaràs 99.999 que diran que no han pogut dormir. I per tant no t'ha de venir de nou, això, per dir-ho d'alguna manera. O et ve de nou, o queixa't, o fes el que vulguis, però és el que hi ha. És així. I si tu pensaves que era una altra cosa, t'equivocaves. Sí, exactament. No s'han equivocat els bessons. Els bessons ja van bé. T'ho pregunto d'aquesta manera. En la societat actual, en el context actual, els pares són conscients del que significa? Mira, va bé i potser lliga. Justament si els models no estan excessivament tintats de les qüestions imaginàries i de la imatge. Del que s'ha de fer i del que no s'ha de fer, o del que és, per exemple, la maternitat. D'acord. És una imatge... O del que és ben vist o del que és mal vist, socialment parlant. Passa per la visió, justament, són imatges. Però està fonamentat en la imatge, més que en el contingut. És a dir, ella ara ha descobert que darrere la imatge mira tot el que hi ha. I ella diu, ostres, no, es sobta. Potser sí que la imatge justament té punts enganyosos, irremediablement. I ara estem en moments on això sembla que, a veure, seria una mica exagerat, però com si la vida fos la publicitat. No, aquell que s'aixeca pel dematí, fa no sé què, o el que compra el seu cotxe, i tot li va fantàstic, el que no veiem, aquell que ha comprat el cotxe, si després es tira 2 anys menjant entrepans de fuet perquè no té ni un duro. I vols dir, un cotxe és una cosa, una criatura és una altra cosa. Té una implicació, té una potència, té unes conseqüències molt diferents. Sí, que després afecta el cotxe, a la casa i a tot, a l'economia... Segur que tota aquesta... Però també es traspua en el discurs d'aquesta senyora com un desengany, no? Com una certa desil·lusió. Per això vinc a dir que hi ha alguna com il·lusori que es potencia molt des del món de la imatge i com si els models estiguessin més formats d'imatges que del transform simbòlic i de significació que tenen. Sí que és cert que estem envoltats d'una imatgeria en què la maternitat és feliç de mena, alegre de mena, no veiem, vaja, no recordo jo ara, així més o menys, ni a les xarxes socials ni enlloc, la imatge de nens o nenes plorant, o de nens o nenes mal vestits, o de nens o nenes... Vaja, no. Efectivament. Hi ha una imatge molt arquetípica de... Però diríem, no sé, o sigui, hi ha una part que ve en els arquetips, però em sembla que hi ha una part que està absolutament patrocinada pel mercat. O sigui, té valor de... O sigui, són consumidors. En general, consumidors, o sigui... que aquesta vessant la té i és potent. I tu vols dir que ara això té una potència molt gran, com per d'alguna manera, no sé si dir... enterbolir, desviar, desorientar una mica a vegades? Sí, té la seva cosa enganyosa, però és que passa no només amb això, passa amb moltes coses. Justament, ja que parlem dels models, els models en general tenen més càrrega imaginària que de simbòlic. L'altre dia fent zapping em trobo un programa d'aquests on hi havia el Callejas que fa una... Bueno, se'n va no sé quin poble de... Bueno, està amb les xarxes socials. I el Callejas no té empatxo en dir que ara és el més important que hi ha.
lo de la xarxa social, i tots dius, tio, i tu ets naturista, i tu ets escalador, i vas per la muntanya, i vas dient aquestes coses, espero que et paguin bé, per dir aquestes coses, perquè és trist. De fet, no s'equivoca massa, encara que sigui trist. Que ara les xarxes socials són... fenomenal, si jo no dic que no. Dic, estan al primer lloc de qualsevol gairebé interès, Depèn de qui. No, ja ho sé, ja. Més per uns que per uns altres. I el que ens diràs també ho sé. Dic, malament rai quan això està en la primera posició de les prioritats de molts. Clar, però saps el que passa? O sigui, segur que per un, no sé, per un home o per una persona del segle XX, per dir-ho d'alguna manera, tenir un cotxe era una cosa fonamental, i que un pal del 19 segur que no, i ara ho és tenir l'ordinador, tenir el dispositiu, clar, som fills de la nostra època. I en canvi tenir una criatura ha estat fonamental sempre per qui l'ha volgut tenir. Sí. Al segle XIX, segle XX o segle XXI. Sí, però diríem, funcionava més, si es pot dir així, per carrils més naturals, no? Més familiars. No tan influenciats, vols dir? Clar, no tan influenciats, efectivament. No havia propaganda, és que aquí... Ja. No hi havia aquest pressing. Efectivament. No, perquè si la maternitat és la felicitat, també la vida és la felicitat. Si tu no ets feliç, sembla que ets tonto, o no se sap ben bé. Com si fos un imperatiu i una obvietat. Ens acabaries dient, és que el fet de la maternitat és quelcom molt íntim. Sí. I en canvi ara s'ha convertit en quelcom molt exposat. Bueno, però com tot, l'important és la foto. Bueno, fixa't, parlant d'això, Facebooks plens de fotos de canalles, de nens petits, acabats de néixer, etc. Que els pares no és que siguin ignorants del que significa, però és una tentació tan grossa que no... I tampoc volen ser mal pensats, i allà van les fotos. Doncs el Calleja, que deia això de les xarxes socials, se'n va a no sé quin poble i a parlar d'això, i resulta que és que no tenen cobertura. I fa tot una moguda, i porta, o sigui, és una senyora, una pagesa que té vaques, i porta a un personatge que no sé, és increïble. És un tio que deu tenir 30 i pico d'anys, que va com si fos un adolescent friqui de 14, i a més mig transvestit, perquè és com afeminat, o sigui, és una qüestió com femenina, i és un noi, jo què sé, tot una encantador, supersimpàtic, i té molts seguidors, i va fer una relació fantàstica amb aquesta senyora, i dius, i el Callejas partint-se, perquè clar, són dos mons que... I aquest senyor diu, perquè és un senyor, no és un nen, diu que els seus seguidors, bàsicament, són nens de 8, 9, 10, 11, i arriba fins a 13, perquè clar, òbviament no és un tècnic, però no és el mateix un de 8 que un de 13. De nens i nenes, clar que li diuen, com és que t'atreveixes a vestir? És que jo no m'atreveixo a fer això, és que jo no... Tu dius, vale, i aquest, què ha fet aquest, no? Per esdevenir un model. Clar. I un tio 30 i pico d'anys, o sigui, perquè un nen de 8 li pregunti com t'atreveixes a portar això, és com una mica trist tot plegat. Doncs avui, que anàvem de models i que ens havíem quedat amb això dels models de comportament, etc, que ho havíem deixat de la setmana passada, hem fet un petit encaix amb tener hijos es perder calidad de vida. Això és el que diu Samantha Villar, l'hem convertit en pregunta i a partir d'aquí hi hem reflexionat. Divendres que ve, més, en el nostre temps de família. I jo no ho repetiria. No? No, perquè això és Samantha Villar. O sigui, perquè justament no fer víriques afirmacions d'aquestes rotundes, que serà molt vàlida per a aquesta senyora, i punto final. No fer víriques afirmacions tan rotundes. Clar. Perquè confonen. Doncs ens quedem amb la pregunta. Roman, gràcies. A vosaltres.